Benvinguts i benvingudes un dia més a Cobertura Carnaval, aquesta setena edició de Cobertura Carnavalera de Ràdio Ciutat de Tarragona. Ja sabeu que ens estan visitant les diverses comparses que la passada edició van quedar millor classificades, no a la rua, perquè no va haver, ja sabeu, classificació, no va haver concurs de comparses, però sí en el rànquing de l'enquesta que cada any impulsem des de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest cas, ens visita la comparsa que va quedar en segona posició, que era doncs la fusió de Platinum i Màgic Dansa. Ràdio Ciutat de Tarragona, la ràdio carnavalera de la ciutat. Les comparses a Platinum i Màgic Dansa, que van sortir fusionades a la passada edició, ens visiten avui a Cobertura Carnaval. Per això saludem d'una banda la Lídia Serrano de Platinum, benvinguda. Gràcies. Ens visita també el Joel Cruz de Màgic Dansa, benvingut. Gràcies. I ens acompanyen també la Yasmina Romero de Platinum i la Vanessa Calatayud de Màgic Dansa amb aquesta temàtica de la passada edició. Benvingudes i moltes gràcies per lluir doncs, aquestes temàtiques, aquestes disfresses de les que avui volem fer balanç, volem fer comentaris, però abans dirigir-nos als de casa, ja sabeu que enguany els que sou subscriptors de YouTube de Ràdio Ciutat de Tarragona, que és molt fàcil, simplement heu d'accedir a youtube.com/rctgnacat i fer-vos subscriptors de manera gratuïta, si és que ja no ho sou, i comentar els vídeos del Carnaval. D'aquesta manera, doncs, entrareu en el sorteig del pack de cervesa Rosita, entrada doble a la Gala Disfressador 2023 i dues entrades dobles a la Gala Tarragona Drag 2023. Per tant, participeu i segurament que guanyareu alguns d'aquests premis. De fet, les entrades de la disfressa d'or les sortegem en el programa d'avui, perquè ja és la setmana vinent i, per tant, la gent ja té que anar agafant el seu lloc. Per tant, després, més tard, farem el sorteig de les entrades de la disfressa d'or, tant dels que participeu via YouTube com també els que participeu amb el concurs de capses, del que a seguida us donaré més detalls. Però anem ja a parlar amb els nostres convidats, amb Platinum i amb Màgic Dansa, amb aquesta temàtica que vau apostar la passada edició. Expliqueu-nos quin era el títol i per que la vau escollir. Qui comença, va? Bueno, la temàtica fue el príncipe de Zamunda. La verdad que creíamos que era una temàtica muy divertida, bastante abierta, y que podíamos jugar sobre todo con los colores, con la música, y bueno, el resultado en los vídeos está. Com dèiem, la passada edició vau sortir, sou dos comparses independents, l'any passat vau decidir sortir juntes. No sé si era la primera edició, ja havíeu participat anteriorment abans de la pandèmia. Sí, hemos participado más veces. Quisimos participar juntas porque con la pandemia y demás era más difícil conseguir gente y los medios, tema carroza y demás. Y íbamos a salir y ellos también nos dijeron, oye, y salimos juntos y dijimos adelante y la verdad que el resultado fue muy bueno. Sí. Com dèiem, doncs, durant la pandèmia va ser bastant complicat, va ser anys d'aturada. L'any passat doncs, vam poder recuperar el carnaval als carrers, tot i que vau decidir en conjunt totes les comparses no participar. No t'has escoltat bé? No participar, vau decidir... Vale. Ai, no participar. No concursar. O sigui, que no hi havia cap jurat. Podíeu anar més lliurement, eh? Bueno, sí que és veritat que va ser molt diferent, però a la vegada va ser molt bonic. O sigui, va ser, som dos comparses diferents, però va ser un any que érem una sola comparsa. O sigui, no hi havia... no sé, una comparsa té una forma de veure el carnaval i l'altra comparsa té una altra forma, sinó que vam ser tots un conjunt. Expliqueu-nos una mica de detall d'aquest Príncipe de Zamunda, que doncs, és una temàtica, en aquest cas, pel·liculera, no? Sí. Què vam poder veure? Ara que estem veient imatges a pantalla, una mica els colors, els teixits, com ho vau treballar? Bueno, trabajamos un poco todo el tema un poco de África, de los bailes más típicos de allí. Queríamos darle un poco de alegría y todo colorido. También fue un traje que conseguimos hacer low cost porque veníamos de una pandemia y 60 euros, que fue todo un récord. Y la verdad es que lo disfrutamos mucho, mucho y conseguimos que saliera mucha gente también por este tema. No sé si el fet de no concursar l'any passat, que no havíeu d'estar atents a que ningú jurat doncs, us valorés, us va permetre també, a la vegada de sumar esforços entre les dues comparses, també anar una mica més alliberats, tot i no baixar el nivell, perquè ja cada any destaquem que el nivell de Tarragona cada vegada és més alt. Sí, bueno, queríamos quedar bien. Yo creo que en Tarragona ninguno quiere salir sin bajar el nivel. Sí que teníamos que bajar por el tema presupuesto, pero creo que con poco presupuesto conseguimos hacer una buena
actuación. ¿Quin balanç en vau fer? ¿Quins inputs vau recollir del públic? Bueno, sobre todo la gente a la hora de los bailes, las canciones, muy animada la gente, la verdad. Vimos más gente de lo normal, de lo que vemos, lo que estamos acostumbrados a ver los carnavales de años anteriores, pero sobre todo se interactuó mucho con el público. A més, és una temàtica que també anava en cohesió amb la música, en aquest cas. Sí, sí, era mucho ritmo. Acabaron sin aire algunos, de tanto bailar, pero fue... No quisimos bajar el nivel de baile, es decir, sí que es verdad que apostamos un poco menos el traje, pero el baile le dimos muchísima caña. Que és potser lo millor i lo pitjor de la passada edició? Sempre fem una mica també d'autocrítica, no? Quina cosa potser, després veient-lo a posteriori, haguéssiu millorat, haguéssiu canviat, potser, si és que canviéssiu alguna cosa, Lo mejor es que después de habernos unido las dos comparsas, es el hecho de aprender de la otra comparsa. Molt bé. Y lo peor... No sabría decirte. No... No hi ha res dolent, eh? No, la verdad es que fue una buena conexión. Molt bé. Ara continuarem parlant amb la comparsa que ens visita, amb els nostres convidats, però anem ja a jugar amb la gent de casa, amb els que cada setmana seguiu Cobertura Carnaval, que estem molt agraïts perquè doncs, un any més el programa està tenint molt bona acollida, molt bona audiència. A YouTube, ja ho dèiem abans, enguany estem premiant els que sou subscriptors i comenteu. Esteu deixant també molts comentaris via YouTube en els vídeos del Carnaval. I tenim en marxa cada setmana, en cada programa, doncs el nostre famós concurs de capses. És molt fàcil participar, simplement heu d'enviar un WhatsApp al 622 39 67 00 per participar amb nosaltres. I cada setmana doncs, traiem un paperet entre tots els que envieu aquests missatges i avui li toca, per exemple, Nil. Doncs anem trucant al Nil i és molt fàcil, eh? Tenim una capsa vermella, una verda i una blava. Només haureu d'escollir una d'elles. Dintre s'amaga una pregunta, una prova o premi directe. Ahir va sortir premi directe. Només per participar, això ja us ho emporteu, segur. El dossier del Carnaval, editat per l'Ajuntament de Tarragona, carregat de fitxes, retallables, molt xulo. Després també tenim en sorteig, en aquest cas, un joc del Seguici, perquè l'altre va sortir ahir ja premiat. Per tant, encara ens queda un joc del Seguici. També tenim el joc del cap de colla i també tenim en aquest cas doncs en sorteig, i ho hem dit abans que avui ja sortejarem les de les disfressador, les 3 entrades dobles a la disfressador, 2 entrades dobles per a la Tarragona Drac i els jocs que hem dit. Nil? Hola, bona tarda. Bona tarda, Nil, soc Adrià Requesens, et truco de Cobertura Carnaval a Ràdio Ciutat de Tarragona. Havies enviat un WhatsApp per participar al concurs de capses? Sí, sí, tant i tant, ja fa dies, sí. Sí? Per què? No sé si ets seguidor doncs, o... Sí, a veure, segueixo bastant en general tot el que fa aquesta ràdio, però el tema carnaval doncs, m'agrada molt, m'encanta el carnaval. Molt bé, doncs fas bé, eh? És opinió compartida. Escolta, mira, és molt fàcil, tenim una capsa vermella, una verda i una blava, has d'escollir una. Vale, doncs la vermella. Vinga, la vermella. Doncs mira, una prova. D'acord? Vinga, a veure què te tocarà. Doncs diu així, mira, escoltarem 3 sintonies. Això ja ho havíem fet una vegada. 3 sintonies a la inversa, d'acord? Si no recordo malament, l'última vegada eren de temes coneguts. En aquest cas són sintonies de pel·lícules conegudes, d'acord? Les escoltem a la inversa i a veure si les encertes. Vinga, anem amb la primera. Vinga. Vale, em sembla que la tinc. Sí? A veure, quina? Sí, pot ser Titanic. Vosaltres què diríeu? Sí, Titanic. Sí, Titanic? Escoltem-la, a veure si és Titanic. Molt bé. Vamos. Vinga, ja tenim una. Són 3, has d'encertar mínim 2 per donar la prova per encertada, vale. D'acord? Escoltem una altra. Vale. Vale, ostres, tinc dubtes. Diré l'exorcista, però tinc dubtes. Quin altre penses que pot ser? Em recordava el Psicosis, però, però no. Doncs diré l'exorcista. T'has de quedar amb una de les dues. Sí, sí, exorcista. Vosaltres què haguéssiu dit? Us sona exorcista, sí. Això? No estic muy seguro. No? Escoltem, a veure.
Sí. Ah, sí, sí, és més. Molt bé, doncs mira, ja has guanyat perquè ja has encertat dos. Però va, juguem amb la tercera, a veure si també te la saps. Vinga, va. Anif nois que leut, rat de la sebeu, rat seira la hermes. La saps? Crec que la tinc. Que la sap. La vella i la bèstia, pot ser? A veure, escoltem. Molt bé. Sí. La vella i la bèstia. Molt bé, Nil. Doncs escolta, mira, ja per haver participat, això ja ho tenies assegurat, el dossier del Carnaval, editat per l'Ajuntament de Tarragona, amb retallables, amb fitxes, molt xulo, el tens aquí a espera a la ràdio. I ara, per haver guanyat la prova, doncs ets una de les persones que entres en el sorteig de les 3 entrades dobles a la Disfressador, de les 2 entrades dobles per a la Tarragona Drac, i també tenim en sorteig el joc de cartes del Seguici i el joc del cap de colla. Hi ha alguna cosa que especialment t'agradés o què? Doncs sí, mira, perquè és un acte en el que no he anat mai, perquè sempre s'ha esgotat molt ràpid les entrades, és la Disfressador, que sempre m'ha fet il·lusionar, però no he pogut anar mai, per desgràcia. Doncs mira, tenim aquí el cartell de la Disfressador, que enguany és el 12 de febrer, i aprofitem ja a dir que enguany, doncs, novament Ràdio Ciutat de Tarragona estarà donant cobertura, estarem fent la retransmissió i en directe des de la Tarracó Arena, aquell 12 de febrer a la tarda nit. Per tant, doncs també és una opció, als que finalment no pugueu anar, que us seguiu a Ràdio Ciutat de Tarragona. De seguida, et pengem a tu i ja anem a fer nosaltres el sorteig. Per tant, molta sort. Vale, moltes gràcies. Que vagi molt bé. Moltes gràcies per seguir-nos. Doncs ho dèiem, tenim els premis en marxa, d'acord? A veure, anem a fer-ho bé perquè jo vull total transparència. Tenim en aquesta capsa vermella, vale? Totes les persones que heu anat guanyant durant totes aquestes setmanes, vale? I que entreuen als sorteig. Avui sortegem les entrades de la Disfressa d'Or perquè és la setmana que ve. L'altre encara està en sorteig. Per tant, si no us toca la Disfressa d'Or, us poden tocar els altres regals. ¿Vale? Tenim el Nil, que acaba de guanyar ara. Tenim el Raül, que va participar i va guanyar ahir. Això és una prova d'un altre dia. No és un guanyador. Laura Gil López, que també va participar en un dels programes. Tenim la Maripau Hernández, que també va participar i va guanyar, Laura Moix, vale? I la Natàlia Segura Ortiz. Vale? Tots aquests els posem dintre de la capsa vermella, la removem ben remoguda, com si fos una coctelera. Va, i demanem que traiem un paperet sense mirar, mirant cap allà, un paperet. Vinga, a veure. Tenim una persona que li toca, en aquest cas, una de les entrades dobles de la Disfressa d'Or, que és Raül. Raül li toca una de les 3 entrades dobles. Tenim dos entrades dobles més. Un altre paperet. Vale. A veure. Maripau Hernández. I encara ens falta un altre guanyador. Vinga. Vale. La Natàlia Segura. Vale? Per tant, Natàlia Segura, Raül i Maripau Hernández són els 3 guanyadors. Un fort aplaudiment de les 3 entrades dobles de la Disfressa d'Or que sortegem amb el concurs de capses. Però encara tenim una altra entrada doble per a la gala Disfressa d'Or, que en aquest cas sortegem entre els que heu participat a YouTube, que sou subscriptors, i que heu comentat els vídeos del Carnaval. ¿Vale? Això com ho farem? La nostra companya Laura Rovira, que ens està fent de tècnica, obre la pàgina del YouTube de Ràdio Ciutat, que és www.youtube.com/rctgenacat. Allà tenim una llista de reproducció del Cobertura Carnaval 2023. Laura, quants vídeos tenim penjats? 8. Tenim 8 vídeos penjats, d'acord? Hem de dir que aquest programa l'esteu veient diumenge, però l'estem gravant dimarts. Dimarts, dia 31, oi? Avui és 31 de gener. Per tant, els vídeos que estan penjats fins a dia d'avui, fins dimarts 31, i els comentaris que heu participat fins al dia d'avui, que estem fent el sorteig, dia 31. Per tant, vosaltres mateixos, dieu-me un número de l'1 al 8, és a dir, un dels vídeos que estem penjats de l'1 al 8. Jo mateix? El 5. Vídeo número 5. Quin és el vídeo número 5?
De quina comparsa era, quin contingut era? T'escoltem, Laura. Hola, què tal? Bona tarda. Doncs no és de ninguna comparsa, és el vídeo on animem a la gent a subscriure-se a YouTube. Ah, mira. Quants comentaris té aquest vídeo? A veure. Aquest tenia menys, eh? Bueno, 12 comentaris. Ah, 12 comentaris. 12 comentaris. Ah, molt bé. Ah, doncs molt bé. Uh-huh. 12 comentaris. Doncs un número de l'1 al 12. El 3. El número 3. El comentari 3? Número 3 del vídeo que hem escollit, que és el de la promo del YouTube, el comentari número 3 de qui és? El nom és Núria Yepes. Vale. I el comentari fica una cobertura del Carnaval de Tarragona Super. Molt bé. Doncs el nom, no els recordes? Núria Yepes. Núria Yepes. Núria Yepes. Doncs m'ho apunto. Núria Yepes, eh? És la quarta guanyadora, en aquest cas, d'una entrada doble per la disfressadora. Ens posarem en contacte d'ella. Ah, comprovem que sigui subscriptora, també, clar. Sí, ho és? Doncs ens diu la Laura que sí que és subscriptora, per tant és una de les guanyadores vàlides del sorteig. Ja veieu, encara queden moltes coses per sortejar i podeu participar. I de fet també tenim en marxa el TikTok, el tren del Carnaval, on també podeu participar a TikTok. D'aquesta manera, doncs, vosaltres també. Encara ens queda, en aquest cas, en el TikTok, doncs, una entrada per sortejar, la disfressador. Per tant, els que feu el TikTok, en aquest cas no ho sortegem avui, encara sigui la setmana que ve a la gala disfressador, per donar encara una mica més de marge. En aquest cas, ja sabeu que el vídeo del TikTok que més likes tingui, fins a la data, en aquest cas, el 7 de febrer, que és la propera setmana, doncs en aquest cas, el vídeo amb més likes s'emportarà a l'entrada doble a la disfressa d'or. I si fins al 24 de febrer es manté la primera posició, guanyarà també l'entrada doble a la Tarragona Drag i la tassa del Carnaval. En el cas de que l'hagi superat un altre vídeo, doncs aquests dos altres premis se'ls emportarà al segon vídeo amb més likes. Per tant, participeu amb el TikTok del Carnaval. Anem a veure'l. Que no pare el ritmo, días de fiesta, las máscaras, el baile, las calles llenas, colores y alegría, tu alma se despierta. Ja veieu, és molt fàcil participar, només teniu que entrar al TikTok de Ràdio Ciutat de Tarragona, utilitzar la mateixa música del tren del Carnaval, seguir les passes, que és molt fàcil, fer un final alternatiu i divertit, etiquetar a pantalla el hashtag CarnavalRCTGN i arroba Ràdio Ciutat Tarragona. Per tant, tots a participar al TikTok. Nosaltres continuem comentant el Carnaval amb la nostra comparsa. Avui, com hem fet tants sortejos i tantes coses, ja m'anava a preguntar-los per enguany sense jugar amb ells. Ells també juguen amb nosaltres. Què els hi tocarà? Vinga, un número de l'1 al 10. Tu mima. El 8. Vinga, una prova. Ai, no, això és del concurs d'abans. Avui estic atabalat, eh? Ah, però també és una prova. Vinga, va, molt divertida. Joc, lo sabe, no lo sabe. Sabeu de què va això? No. Lo sabe, no lo sabe, vale? Jo us faré una pregunta, vale? Però vosaltres no podreu participar. Haureu de trucar algú per telèfon per a que participi per vosaltres, d'acord? Posarem en mans lliures i... Primer us dic la pregunta, vale? La pregunta, tenim dues preguntes. Una és, com es diu la ràdio carnavalera de la ciutat? Això ho hauria de saber tothom. I l'altra pregunta és, quin dia de carnaval arriba el rei i la reina? Vale? Heu de trobar algú que per a la primera pregunta ho sàpigui o no ho sàpigui, i per la segona pregunta també. Vale. Quina de les dues escolliu? Per exemple, com es diu la ràdio carnavalera de la ciutat? Algú que ho sàpigui, algú que no ho sàpigui. Que ho sàpiga, va. Va, algú que ho sàpigui. Vinga, truquem. A qui sigui, no? Sí, amb mans lliures. Vale. I apropant-lo aquí al micro. Vale. Vaig a trucar... L'atendré jo. Vale. A ma germana. Vinga. No li direm si ho ha de sàpiga o no ho ha de sàpiga. Com es diu? Míriam. Ui. Has de pujar? Míriam. Hola. Míriam. Sí. Hola, bona tarda, sóc Adrià Requesens, truco en directe des de Cobertura Carnaval a Ràdio Ciutat de Tarragona.
Hola, bona tarda. Mira, tenim aquí el teu germà, que ve avui a participar amb la comparsa Platinum i Magic Dansa. Els estem entrevistant i li ha tocat una prova, vale? Una pregunta. Però ell no pot respondre, has de respondre tu. Sí. D'acord? La pregunta és... Com es diu la ràdio carnavalera de la ciutat? La ràdio carnavalera de la ciutat. Ràdio Carnavalera Tarragona. Com? Com es diu la ràdio carnavalera de la ciutat? Com es diu la ràdio que fa cobertura carnaval? Com es diu la ràdio que fa carnaval? És a dir, com ens diem naltros? Tal 12? No. No. Necessito una resposta. Vale. Fins a 5, no? Com fins a 5? Sigui intens, Pol. Ah, no. Una resposta. A veure, no sé, Tarragona Ràdio... T'ho acabo de dir, des d'on tot et truco. Va, un nom. Busca per lo WhatsApp. Com? Radio Ciutat de Tarragona. Molt bé! Ui! Molt bé, perquè ells han triat que tu ho sabries. Per tant, molt bé. Ara... Gràcies a tots per la confiança. A tu, moltes gràcies. Ara hem de trucar a algú que no sàpigui quin dia de carnaval arriba el rei i la reina. D'acord? Quin dia... Vale. Quin dia del carnaval arriba el rei sí, i la sí, reina? Sí, sí, sí. A mi m'han dit, què? ¿Puedo llamar a mi abuela? Algú que no ho sapi. Llama a tu abuela. Alguien que no lo sepa. Algú carnavaler no pot ser, clar. I aquí truco jo ara. Alguien del curro. Puc trucar una amiga, no? Així, sí, a qui tu vulguis. Random. A qui tu vulguis. O podem agafar l'agenda i fer pum, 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 a qui toqui. Va, vols fer-ho així? Però així t'arriesgues a què... T'arriesgues. T'arriesgues. Ai, no sé. Podem agafar un altre telèfon, eh? No, dale. Te dejo. Vinga, va, la Tània. Vinga. Crec que ho sabrà, però bueno. Tiene que no saberlo. Tiene que no saberlo. A ver si se ha leído el programa. Si no, leerlo. No sé si está trabajando todavía. No. No. Hem de trucar a algú altre. Hem de trucar a algú que no sapi quin dia del carnaval arriba el rei i la reina. Vosaltres pues ho sabeu, quin dia arriba? A un amigo. Dimecres. Dimecres, quina data? Pues mira l'agenda. Això ja... 15, no és? 15 de febrer. Sí. Dimecres, 15 de febrer. Hem de trucar a algú que no ho sàpigui, això. Va, posar una amiga així a lo random. Vinga, va. Es diu Sandra. Oli, què passa? Sandra! Hola, bona tarda, sóc Adrià Requesens, truco de cobertura carnaval a Ràdio Ciutat de Tarragona. Hola. Mira, tenim aquí a la comparsa Platinum Magic Dansa concursant amb una pregunta que ells no poden respondre i has de respondre tu per ells, d'acord? Ai, no sé, bueno, vale, a ver si sé, vale. Vinga, quin dia del carnaval arriba el rei i la reina? El què? Quin dia del carnaval arriba el rei i la reina? No vale preguntarle a la Alexa. Ay, no lo sé. Espera, ¿puedo contestar? ¿Puedo esperar un poco? No. De dilluns a diumenge, un dia de la setmana. De lunes a domingo... el viernes. El divendres? Sí. Molt malament. ¿Por qué el Joel ha dado mi teléfono cuando yo soy la menos carnavalera de su grupo? Arriben el dia dimecres. Ah, vale, ok. Però saps què passa? Què? Que t'havien escollit a tu perquè la cosa és que trobessin algú que no ho sapigués. Ah, vale! Per tant, han encertat en que tu no ho sabries perquè no ho has encertat. Per tant, prova molt vàlida. Luego te llamo. Vinga, la tassa del carnaval per a la comparsa que ens visita, perquè han trobat algú que sí que sabia
per poc, eh? Que Ràdio Ciutat de Tarragona és la ràdio carnavalera de la ciutat i algú que no sapigués quin dia del carnaval arriba el rei i la reina, que en aquest cas és el dimecres, i la persona que han trucat doncs no ho sabia. Per tant, molt bé. Hem repassat el Príncipe de Zamunda com a temàtica de la passada edició i ja volem conèixer què teniu preparat per enguany. El que passa que en aquest cas la comparsa Platinum i Màgic Dansa enguany no sortiu junts, eh? No. Sortim per separat. Molt bé, ja us heu recuperat i per tant ja podeu sortir suficientment cadascú amb la normalitat d'abans, oi? Sí, es que nosotros ya habíamos empezado, es decir, hicimos la inscripción para este carnaval antes de la pandemia y entonces ya teníamos como todo el cupo cubierto y ya habíamos empezado a trabajar desde 2020 en lo que es este año, que es la P vikinga, porque vamos del Ragnarok hasta el Valhalla, que es todo mitología nórdica, vikingos, valquirias, todo lo que te puedas englobar en ese sentido. Uh-huh. Aquesta serà la temàtica de Platinum. I la de màgia i dansa? Mulan. Mulan, molt bé. Per què vau escollir aquesta temàtica? Bueno, esta temática se escogió porque fue justo cuando salió o fue a salir la película de Mulan, la de basada, o sea, la de carne la real, digamos. Eso. Y bueno, Real Action, ¿no? Que diuen. Esa. Y pues mira, la vam escollir. No sé si era, ja la teníeu pensada quan l'any passat es va decidir no concursar, sí. I la vau aplaçar, sí? Vosaltres també? Sí, sí, ya, es decir, los dos sabíamos que cada uno tenía su temática y que era una cosa para puntual, es decir. Sí. I una temàtica molt bonita també, és a dir. Molt bé. Com l'heu estat treballant i en quin punt esteu? Perquè ja queda molt poc. En ese punto que quieres llorar. Sí. ¿Sí? Bueno, estamos trabajando día a día, todos, tanto la comparsa como junta, bueno, todos en general, que desde aquí un beso a todos. I tant. Y bueno, estamos en un punto de lo que ha dicho Lidia, quiero llorar. El colapso, ¿eh? Queremos llorar todo. Pero bien, bien, la verdad que muy bien, ¿eh? Con la ayuda de todos va saliendo. Recordeu-nos en el vostre cas, a on esteu ubicats, quanta gent sou, quants anys porteu en el carnaval. Nosotros, bueno, Magic Dansa empezó en 2019. Estamos ubicados en la Floresta y este año somos unos 32, 33. ¿Y en el cas de Platinum? Empezamos en 2018. Un año menos, somos jovencitos los dos. Y este año somos 125 y de Torreforta. Uh-huh. ¿En quin punt esteu vosaltres? Bueno, un poco de llorar. ¿También? No, pero sí que es verdad que llevamos trabajando en el traje mucho tiempo, pero hemos estado mucho tiempo trabajando con las medidas restringidas de poca gente trabajando, las chicas de oro que llevan ahí desde el 2020. Y estamos acabando de rematar cosas, pero al ser tantísima gente, pues cuesta un poquito más, pero bueno, llegaremos. L'any passat podíem recuperar doncs el carnaval als carrers, amb la rua. Enguany també recuperem la disfressa d'or, de la que hem fet fa poquet doncs aquest sorteig, i que tenim també aquest cartell. Recordeu que nosaltres doncs novament estarem fent la retransmissió en directe de la gala disfressa d'or el proper diumenge 12 de febrer, a partir de les 7:15 de la tarda, en directe des de la Tarraco Arena Plaça. Ho podreu seguir amb Ràdio Ciutat de Tarragona, a www.rctgna.cat. No sé si vosaltres participeu a la disfressa d'or, sí, les dues comparses. Sí. Com ho porteu? Bé. Bé, treballant dia a dia. Bien, bien, bien. Lo único que sí que es verdad que ahora es las últimas dos semanas de pegarle el empujón fuerte, pero bien, con muchas ganas e ilusionados por poder volver a la plaza. Es decir, es algo que el año pasado no se pudo hacer y que es muy emocionante de vivir. I que, a més, és diferent a la rua, eh? Ho heu de preparar per partes. Sí. Molt bé. Doncs nosaltres agraïm que ens hagin acompanyat els convidats d'avui, de la comparsa Platinum i Màgic Dansa. D'una banda, doncs, el Joel Cruz, de Màgic Dansa, la Lídia Serrano, de Platinum, i també les companyes que ens visiten doncs amb la temàtica de la passada edició, amb el Príncipe de Zamunda, la Yasmina Romero i la Vanessa Calatayud. Moltes gràcies a tots. Esperem que tingueu molt bon carnaval. Gràcies per haver-nos donat detalls del balanç de la passada edició i del que teniu preparat per enguany. Que vagi molt bé. Gràcies. Gràcies. A vosaltres, els de casa, també gràcies per seguir-nos un dia més aquí a Cobertura Carnaval. Us recordo que tenim diversos concursos en marxa. D'una banda, encara tenim regals per entregar, per sortejar els que sou subscriptors de YouTube i comenteu els vídeos del Carnaval. En aquest cas, doncs, encara tenim en sorteig el pack de cervesa Rosita i també l'entrada doble per la Tarragona Drac.
2023. D'altra banda, tenim el concurs de capses, 622-39-67-00, molt fàcil participar. També tenim en aquest cas doncs, el joc del seguici, el joc del cap de colla, també tenim les entrades per la Tarragona Drac i el dossier del Carnaval. I d'altra banda, doncs, tenim el TikTok en marxa de Ràdio Ciutat de Tarragona, on és molt fàcil, simplement entreu al TikTok de Ràdio Ciutat de Tarragona, el videomodel, doncs, utilitzeu la mateixa música, feu les passes que són molt senzilles, feu un final alternatiu i divertit i etiqueteu a pantalla doncs, el hashtag CarnavalRCTGN i arroba Radio Ciutat Tarragona. D'aquesta manera, doncs, el vídeo amb més likes fins al proper 7 de febrer s'emportarà l'entrada doble que ens queda per entregar de la disfressa d'or, i si fins al 24 de febrer es mantem aquests números de likes, doncs, o sigui, en primera posició, doncs, també s'emportarà l'entrada doble a la Tarragona Drag i la tassa del Carnaval. En el cas que un altre vídeo l'hagi superat, aquests dos altres regals se'ls emportarà el segon vídeo amb més likes. La propera setmana farem el programa el divendres i el dissabte, d'acord? En lloc de dissabte i diumenge, divendres i dissabte, perquè diumenge, doncs com hem dit, estarem novament donant la cobertura en directe de la gala Disfressa d'Or el proper diumenge 12 de febrer. Des de les 7 i quart estarem a la Tàrraco Arena acompanyant a les comparses per retransmetre doncs, totes les seves posades en escena, tot el que han preparat en una fantàstica gala que cada any i que enguany se recupera, doncs podem gaudir del Carnaval. Per tant, la setmana que ve tenim tres cites. Tenim la gala Disfressa d'Or diumenge i el programa habitual divendres i dissabte. I tots els continguts, com sabeu, a www.rctgn.cat/carnaval. Fins la propera setmana.